Hola a tots els membres del Club de Lectura de Novel·la del dijous de la Biblioteca del Casino i aquelles persones que s'han afegit a aquesta iniciativa de comentar el llibre a través del blog de les biblioteques de Manresa. En primer lloc, espero que tots estigueu bé de salut, tant vosaltres com les vostres famílies, en aquests moments en els que estem passant. La novel·la que havíem de comentar abans del confinament, o durant el confinament, diguéssim, del Club de Lectura, era aquesta novel·la que es titula Les vuit muntanyes i que és de l'escriptor italià Paolo Cognetti. Aquest autor té una vinculació molt especial amb amb la muntanya i ell mateix manifesta el que ara tot seguit us llegiré literalment. Ell diu que quan estic lluny de la muntanya, per mi significa un lloc de llibertat que em falta, sobretot en el sentit de poder viure com m'agrada. I quan estic allà, representa el lloc real on visc, perquè només la veig com a metàfora quan estic lluny. Aquest element de veure la muntanya com a metàfora serà un dels elements que descobrirem amb aquesta novel·la. La muntanya serà l'escenari principal d'aquesta història que no només ens parla de la muntanya, sinó que ens parlarà de l'amistat o fins i tot de la recerca de la identitat. Però sí que té un paper molt important tot l'element de la natura i de la muntanya en la novel·la, perquè l'autor també en la seva vida ha sigut important en aquest cas. I hi ha moments en els que la vida o la part més biogràfica de l'autor connecta amb la novel·la. Quan ell era petit, també va viure en una ciutat i anava a un apartament a la muntanya per passar els estius o les temporades més de vacances. I era aquest espai, aquest apartament de la muntanya, on l'autor diu que es lliberava, no? I que durant molts anys, doncs, també després va estar allunyat de la muntanya i després d'un període, ell diu, d'un moment personal, professional, sentimental, un d'aquests moments de la vida en què et passen moltes coses, diu ell, quan va tornar a la muntanya, aquesta va ser el lloc on començar de nou. La novel·la, a més d'estar situada en aquest espai de muntanya, està protagonitzada per en Pietro, que és un nen de ciutat, com era el seu autor, no? Que es diueix en un petit poble de muntanya on descobreix aquest món, caminant al costat del seu pare i també descobreix un altre element important, que és el de l'amistat, al costat d'en Bruno. El petit poble, igual que el petit poble en el qual anava a estiuejar l'autor, ell ens diu que es transforma en un lloc de noves relacions, d'amistats principalment amb els homes, que era una de les coses que em faltaven, diu l'autor, a la ciutat. Aquesta dimensió d'amistat amb uns homes que per mi passa necessàriament per fer coses junts. Davant d'aquesta afirmació de l'autor i podíem pensar que la novel·la és una novel·la o és un llibre d'homes. Home, sí que és veritat que els homes estan, els personatges masculins estan més definits, però també cal dir que les dones que hi apareixen tenen molt de caràcter i simbolitzen l'estabilitat i l'ordre de les coses. La història, en definitiva, pivota en base a dues relacions: a la relació del Pietro amb el seu pare i amb la relació del Pietro amb el Bruno, amb aquest amic que descobreix, amb el que descobreix l'amistat. El Bruno ens permet la comunicació amb l'altra realitat, amb aquesta realitat de la muntanya. Allò que és quotidià per en Bruno es converteix en alguna cosa fantàstica. És un personatge que no és d'aquest temps, que ha evitat l'escola, que s'ha mantingut fora de la ciutat i que pertany exclusivament a la muntanya. En el llibre ens parla de la natura i ens diu que la natura és una abstracció només útil per a aquelles que no viuen en allà. En canvi, el Bruno i tots aquells que habiten no en parlen de natura. Ells diuen el bosc, les prades, el torrent, coses que poden tocar amb els dits. La relació amb el Pietro, la importància d'aquesta relació no és allò que es diuen, sinó allò que construeixen junts. Per l'autor, diu l'autor exactament amb aquestes paraules, diu, aquest és la manera, per mi, de viure l'amistat amb un amic. És la millor trobar-lo a la muntanya que a la ciutat,
Per tant, l'autenticitat, els valors d'allò autèntic estarien a dins de la muntanya, i per això el pruno simbolitza la muntanya, perquè és el que representa aquests valors més autèntics. La relació amb el pare és l'altre puntal, diguéssim, un pare entusiasta de la muntanya que li ensenya a estimar-la, però que sovint s'oblida de les possibilitats del seu fill, o del que el seu fill vol fer, o li agrada, no? El fill va una mica per fer content el pare en moltes ocasions. Un pare que li fa veure també que vivim submergits dins del riu de la vida, però que el futur no està a la desembocadura d'aquest riu, sinó en el manantial del que brota el riu, del que brota l'aigua que encara ens ha de mullar perquè nosaltres estem al dins del riu. Un riu que va passant i no és aquell riu que va a la mar i que és el morir, que dèiem Enrique, sinó és un riu en el que hi estem, i mentre hi estem hi ha una aigua nova que va rejant cada dia, que és la que ens està, d'alguna manera, condicionant o portant-nos cap al final, però que no és el final aquell, sinó el final o el futur és segons com ens vagi venint aquesta aigua, no? Aquest símbol que li fa el pare i que també surt a la novel·la. Us convido ara, doncs, això, a comentar-la i a llegir, si no l'heu llegit, a llegir la novel·la, si l'heu llegit, a comentar aquesta novel·la que ens parla de vida, ens parla d'esperances, de les dificultats que ens encalcen i dels paranys i condicionament de coses com ara l'amistat, els efectes familiars, les arrels personals, l'amor en parella. Què en dieu vosaltres? Vinga, participeu.